Després dels dos vídeos introductoris, funcions sintàctiques i pronoms, ja ens podem centrar en la primera funció sintàctica, que és el complement directe. El complement directe és la part de la frase que rep l'acció directa del verb, tal com indica el nom. En molts casos podem preguntar la pregunta què, però hem de vigilar perquè de vegades no funciona. Per exemple, a la frase «Han vist l'alcaldessa», l'alcaldessa és el complement directe, el que rep l'acció directa de veure. I com substituïm el complement directe per un pronom? Abans de tot, però, hem de tenir clar què significa determinat i indeterminat. Determinat significa que indiquem quin, un de concret, mentre que indeterminat pot ser qualsevol. Mira aquests dos exemples. He comprat un CD, he comprat el CD. En el primer cas és indeterminat, estic indicant un CD, un qualsevol. Mentre que a la segona frase, el CD, indico quin, un concret, no pot ser un altre. Així que un CD és un complement directe indeterminat i el CD és un complement directe determinat. Dit això, si estem reemplaçant un complement directe determinat, farem servir el, la, els, les, en funció del nombre i del gènere de l'element que estem substituint. Si és indeterminat, farem servir únicament en. I si estem substituint una frase, és a dir, que hi ha un verb, farem servir el pronom u. Vegem-ho amb aquests exemples. No trobo les pastilles, no les trobo. Menjarem gelats, en menjarem. No sé quin dia vindrà, no ho sé. En el primer cas, complement directe determinat, el segon, indeterminat, i en l'últim és una frase. A més del que hem explicat, també hem de tenir en compte la posició, perquè la forma serà diferent segons si va al davant d'una vocal, davant d'una consonant, darrere de vocal i darrere de consonant o u. Ara intenta substituir pel·lícules de por d'aquesta frase. Com ho faries? Escriu als comentaris.